4 anys amb aquest projecte i ara finalment estrenant-lo a Mallorca, estrenant-lo a l'Atlàntida. És això, molta, molta il·lusió, ja tenim ganes que arribi el dia i molt contentes. El que més m'ha sorprès és la facilitat d'Anna Margalida d'obrir-nos les portes de la seva vida sense cap tipus de prejudicis i la facilitat que ens ha posat per entrar, no, en aquesta història, i ha estat un gust.